Vale, tanquem pinya. Ens agafem les primeres. Escales preparades. Segons amunt. Centradeta, Loli, si vols. Alelia, perfa, vinga. Mira la d'ella i mira al davant. Vinga, tranquil·leta. Tranquil·la, que no passa res. Posa't els peuets. Està bé, Loli? Té els peus? Quan vulgueu. Molt bé. Fineta. Quan vulgueu. Alça el culet, canvia la cameta, molt bé, Elia. Superbé, Pinya. Gràcies. Espectacular, Pinya. Moltes gràcies. Marc, vine així, per favor. Marc Adam és el nou mestre. El repte superat. Havíem dit que avui la nova moixaranga del Gemesí pujaria més amunt que el nostre arbre i evidentment ho han fet. O sigui, jo estic, mira, la pell de gallina, estic aborregant perquè és que realment, mira, m'han eixit les llàgrimes perquè la música emociona, veure tota la xicalla es diu, no? Amunt, la gent que esteu així, gràcies a tots i a totes, de veritat. Vull veure a Lia, on tinc a Lia? Escolta'm, què veu has fet? Què fas en aquest moment? Què penses en aquest moment quan estàs dalt de tot? Tocant el cel, què penses? Tens por? Tens alegria? Què tens? Alegria. Alegria, sí Clar que senyora, sí. alegria. Escolta'm una cosa, Marc, has agafat el relleu dels altres mestres des del novembre, no? Sí. Que eres mestre, i això què significa per la nova? Buah, per la nova... I per tu? Per mi, un repte molt gran, perquè els mestres que han estat abans que jo i la mestra que ha estat abans que jo ha deixat un llistó molt alt i, clar, superar això, però jo crec que amb l'ajuda de tota la gent aconseguirem el que es proposem, però quasi segur. Escolta'm una cosa, sou ara, heu vingut uns 40 i escaig, un poc més de 40. Quanta gent sou ara a la nova? 300 persones... Però jo he llegit que encara vos faria falta gent per fer segons quines figures. Heu fet una torreta, no? Sí, una torreta. una torreta. Quin una tipus torreta de que gent... és la més típica que... Sí. Correcte. Però què vos faria falta? Quin tipus de gent o de... Ens faria falta les 300 persones per a fer una sisena o per a fer... I més gent jove? La gent s'apunta ara? Teniu molta... Últimament està vinguent molta gent jove a la colla i això és d'agrair perquè, clar, porta aires nous i amb la seva... Clar, la sàvia nova, jove, no? Correcte. Que pugeu amunt. Escolta'm, per acabar només, donar-vos les gràcies per suposat, i quin és l'altre repte que tens ara? Teniu alguna figura en la que esteu pensant, en la que esteu treballant? Estem treballant en una figura... Es pot dir o no, o això és secret? No, això és secret. Això és secret? Ho dieu en sèrio? Mira, tu saps com li diuen Gerard. Gerard, vine a mi, vine un moment. Agarra el micro, Gerard. Tu saps quina figura és, Gerard? Què vols fer, no? Qui m'ho vol dir? Tu saps... Mira a mi. Com el diuen a tu? Com el diuen? Adrià, Adrià, quina figura esteu assajant? pues Exclusiva, en som de casa. la granoteta, I què més? I què més? el ascensor, Vaja, i tu ho fas bé, això? sí, Molt bé. Ens agrada molt. Almenys ens ha dit alguna coseta a ell que no ens ha volgut dir el mestre. Mestre i colla, gràcies. Gràcies a Molts vosaltres. èxits. I, escolta'm, bon Nadal i quan tingueu ja la figura esta, per favor, Marc, primícia, sí. Sí. Abans d'anar a qualsevol plaça, a la plaça, al centre de Som de Casa. Gràcies, Així estarem. moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies per estar així.